esforçats per arribar fins aquí. Ara ja estem aquí, aquest és el moment de demostrar que hem treballat. No hem estat 2 setmanes donant-ho tot. Ho hem fet, tenim fet, ja l'hem creuat net 4 cops, 5, no sé quants. Pinya fins 2 o 3 una vegada. És el moment, tothom sap el que he de fer, ens col·loquem i gaudim del moment. S'ha de gaudir, gaudim fent aquest castell. Vinga, va! Tinc les agulles al seu lloc, oi? Estan. El vagi a 3, el quart suquí. És que del cop és mierda, jo no sabia si havia cantat la regla aquella, no? Ens posem tots? Com ho saps? Tota regla. Estaven ahí, tothom sap on ha d'anar. Ferrer, un passet a la dreta. Vale. Estan arreglats. Bruno, ayúdame, tú también. Clàudia, poseu de línia. Bruno. Vale. Vinga. Vinga, va. Vale, va. Vinga, Carles, vamos. Gaudiu, A tope aquí. Va, colla, va! Vinga, vinga! Amb calma. Primer camí ho celebrarem. Baixos ens agafem. Contraforts. Regles, donem pits. Una mica. Agulles preparades. Agulles dins. Crosses preparades. Crosses dins. Regla, donem una mica de pit. Suau. Primers laterals, entrem. Primers dents. Segons laterals. Segons dents. Tres laterals. Tres dents. No, posa't tu davant. Cris, al revés, Cris. No, ja està. Cris, amb l'esquena. Segons, amunt! Ja serà complicat, Bueno. Sí. Ja m'interessa. Està més tancat. Xavi, no l'estiris, Està girant. Xavi, està girant. Porta la dreta endavant. Ara, aquí, aquesta és, vale? Vale, mirem dalt, Ramon. A veure què tal. Vale, deixa'm mirar per allà. Figueres, dreta endavant! Figueres, ara, així, tota l'estona. Vinga, va, terços amunt, tothom davant sobre la pinya, nois. Carmeta, la dreta seva endavant, gira'l.
Vale, aquí, Xavi, aquí. Clava-la aquí. Terços. Vinga, va, quarts preparats, quarts amunt, confiança, eh?
verdad, mamá, mañana tenemos...